5 detinguts a l'Ametlla de Mar en una macrooperació contra el tràfic de drogues en què s'han desplegat uns 90 guàrdies civils. Ha escapçat el tràfic de drogues a petita escala a l'Ametlla de Mar. Esta matinada la Guàrdia Civil ha fet simultàniament 6 entrades i registres al nucli urbà, en domicilis, en un locutori i en un bar. Veïns a les cantonades i als balcons es preguntaven què passava. Passa que la Guàrdia Civil fa 6 mesos que investiga el que considera una organització criminal que s'havia fet amb el control i gairebé l'exclusivitat de la venda de droga al municipi, tant de cocaïna com de xix i altres substàncies estupefaents. Les detencions són pels delictes de pertinença a organització criminal, tràfic de drogues i també per amenaces. Segons els investigadors, haurien amenaçat un altre grup que pretenia entrar al mercat de la venda de droga al municipi. I l'operatiu continua obert. Hi han intervingut 90 efectius de la Guàrdia Civil. El gos de la unitat canina han sumat tots els domicilis i ha trobat haixix, cocaïna i marihuana. Alguns eren punts de venda de la droga, altres servien per emmagatzemar el material. Entre el que s'ha intervingut també hi ha una pistola detonadora, dita també de fogueig, i diners. Fàtima Llambric, TV3, l'Ametlla de Mar.